Estem en Canasio, en la tenda, una de les primeres, o la primera tenda d'Aldaia. Fou fundada en 1886 pel meu bisavi i és una tenda d'ultramarinos. Entonces jo he tornat a recuperar un poc coses antigues d'aquell comerç, no? Pues, com el vi, com, no sé, productes que se tienen a faltar ara en les cases. Pimentó en tonyina, típic d'Aldaia, o les pitallaetes, que hem escoltat molt de temps en les nostres cases, o mermelades artesanals, que me les porten de Confrides. És tornar un poc als orígens, el que està tornant esta tenda. Anna, este establiment ha resistit el pas del temps i de dos barrancades. Sí, ha suportat la del 57 i la del 24. Quan veies aquesta gent que venia a ajudar-te, dius, no sé com te vaig a pagar, perdona, però m'estic emocionant. No sé com t'ho vaig a pagar, perquè m'esteu ajudant molt, no? Canasio continua en peu, si aguanta i aguantarà.